que acabem de presenciar és un moment històric a la ciutat de Terrassa. Després de gairebé 40 anys s'inicia aquest procés de desmantellament de les línies elèctriques. Hem de dir que els treballs van començar la setmana passada amb el desmuntatge de tot el que fa referència al cablejat i avui s'inicia el desmuntatge de la primera de les 12 torres que s'han de treure. Són 2,7 quilòmetres de traçat en total, que van des de l'Avinguda Béjar, des de la zona de la Riera de les Arenes fins al Parc Audiovisual, i després hi hauria una segona fase que comprendria el que és l'eix de la Riera de les Arenes i tota la zona dels Ballots 2, que això en principi no té calendari, però la idea és també que quan es desenvolupi tota la zona dels Ballots 2 doncs, també es puguin desmuntar tots aquests cablejats. I és evident doncs, que aquesta actuació contribuirà a millorar el paisatge urbà de tot el que és la zona nord de la ciutat, converteix en aquest cas l'Avinguda de Béjar en un passeig, un autèntic passeig a l'espai central, i per tant doncs, alliberem tota aquesta zona d'aquests obstacles que eren les torres. Llevamos pues, una pila de tiempo detrás del ayuntamiento de que haga una mejora, que haga la reestructuración de las torres para hacer un buen paseo central aquí en la Avenida Béjar, y creíamos que no llegaría nunca, la verdad creíamos, pero todo llega y esto es un gran paso. Intentaremos, ahora estaremos detrás de ello porque se haga con actuaciones de trabajo, la cosa está difícil, pero a ver, estaremos en ello, se haga un buen trabajo, un buen paseo central.